Hola, nosaltres som Joan, Didac i jo Ferran i som els creadors de l'aplicació Electroebre. El problema que tenim és que els costos econòmics familiars a partir dels electrodomèstics són molt elevats i les famílies no donen l'abast per pagar-ho. La nostra app està creada per a solucionar els problemes econòmics familiars. El inici de l'app està configurada per poder veure el contingut en el qual hem treballat. Aquí podem observar els 4 apartats de la nostra app. L'apartat 1, horaris econòmics, l'apartat 2, electrodomèstics, l'apartat 3, consells per estalviar i per últim, configuració. A l'apartat d'horaris econòmics trobem una taula amb el preu de la llum, que ens dirà quan podem estalviar més. I baix ens trobem un gràfic que marca de color verd les hores que estan més barates, de color taronja les hores mitjanes i de color roig les hores molt cares. En el segon apartat, electrodomèstics, podem trobar tota mena d'electrodomèstics i aparells electrònics. Si cliquem damunt, ens apareixerà la informació sobre l'aparell electrònic i a quina hora és millor fer-lo servir. Aquí tenim un exemple d'un televisor, que si prems damunt et sortirà tota aquesta informació. Al tercer apartat, consells per estalviar, trobarem el ChatGPT, que si li preguntem qualsevol dubte econòmic ens donarà consells per a poder estalviar. I per finalitzar, a la web tenim l'apartat de configuració, que se divideix en 2 apartats, afegeix més aparells electrònics i notificacions. I això és tot, Electroebre.